Soc el Lluís Coll i Trulls, de Manresa. Soc músic i tinc la sort de dedicar-me a tipus de música molt diferents. Mai he deixat d'estar en grups de rock, vaig començar amb orquestres de versions, de ska, de punk, i actualment encara mantinc aquesta activitat. Paral·lelament, toco un instrument de música antiga, del Renaixement, és un instrument de vent que es diu corneto, i amb aquest instrument he tingut la sort de poder tocar amb alguns dels principals directors de música antiga que hi ha al món i també de moure'm per diferents països. He tocat als Estats Units, al Japó, a Mèxic, per tota Europa. Això ha sigut sobretot gràcies a endinsar-me dins el món aquest de la música antiga. També a través de la música antiga soc professor de l'ESMUC. Hola, sóc el Miquel Coll Trulls, germà de Lluís. Nascut a Manresa, ara no hi visc, però visc molt a la vora, Sant Vicenç de Castellet. Em dedico a fer música bàsicament per imatges. De fet, quan em fan algun encàrrec on hi ha música i no hi ha imatge, em costa molt treballar i m'haig de crear una imatge. Mal toco molts instruments, que és el que m'ha donat una mica la vida, la il·lusió de seguir fent música, que és tocar des de flauta japonesa, acordions, harmòniques, instruments estranys, percutius, etc. Quan treballo m'agrada barrejar sons, crear coses noves a partir de dos elements, crear-ne un de nou, és la meva manera de treballar, és com sóc feliç. Jo, per mi, en Ecos és un munt d'oportunitats i és molt curiós perquè normalment quan fas un projecte nou, doncs retrobes algú, potser que feia temps que no hi treballaves, almenys en els meus camps i això. Però en aquest cas, per mi és l'oportunitat, el més destacable és treballar amb el Miquel, aquest nivell de profunditat. És l'oportunitat que feia temps que hem fet cosetes, però no com a equip. No? I sempre és, hòstia, et dono un cop de mà amb això que estàs fent tu o el que sigui, i ara és com, hòstia, que guai, saps? Segur que... A més que l'ocasió és perfecta, perquè els elements que hi ha d'haver dins en Ecos és perfecte que hi hagi el Miquel, i vull pensar que està molt bé que hi sigui jo. Sí. El fet de tenir la gent que tenim a dalt, a darrere, al costat i al voltant de l'escenari o de la peça en si, o sigui, ara ja surto una miqueta de què és en Ecos, perquè per mi, en aquest cas, en Ecos és això. No? Nosaltres, quan sentim parlar de transformació, el que ens ve al cap és una cosa així. Apa.